Bon dia. Avui a Sant Feliu de Guíxols s'ha fet una cursa que ha sigut una cursa per recollir diners per als malalts de càncer i ha sigut un dia festiu i no ha tocat córrer. Anem fins a Sant Feliu de Guíxols per descobrir-ho. El dia ha començat a les 9 del matí en ple de voluntaris que estaven preparant la zona per on havia de passar la cursa. I mentre gent s'acostava per apuntar-s'hi, els pirates de Sant Feliu estaven preparant botifarres per al final de la cursa. En total en preparaven unes 300, ens ho ha dit l'organitzador Josep Bonete. I quan tot estava preparat perquè comencés, el recompte, si l'any passat en van fer 400, aquest any 200 persones més que l'any passat. I ara sí, arriba l'hora de la veritat. Comencen els 5 quilòmetres de cursa. A les 10:15 començava la cursa per les mames. Mentre uns corrien o caminaven, els altres muntaven la gran festa que vindria després amb les botifarres. Hola, soc la Míriam i he vingut a participar a la cursa de les mames. Durant la pandèmia es va fer aquesta cursa de manera online, a través de fotos de xarxes socials, i l'any passat es va fer la primera presencial i ens hi vam afegir. Gràcies al suport de l'entitat Montclar, doncs ens vam atrevir, i de l'Ajuntament, sens dubte, ens vam atrevir a organitzar la primera vegada. Aquest any sí que l'any passat ja vam superar totes les expectatives amb 452 persones i aquest any les hem tornat a superar amb 633. I mentre estàvem gravant aquesta entrevista, començaven a arribar les primeres persones. I sí, la Míriam, que mentre corria ens ha gravat un vídeo, també ho ha aconseguit. Felicitats! Bé, doncs d'aquesta manera acabem el nostre reportatge avui d'una manera festiva però amb un objectiu molt clar, recollir diners pels malalts de càncer. Marcel Fratera, Frade TV, Sant Feliu de Guíxols.